Som un territori molt divers, productiu i amb una enorme capacitat de generar ocupació, innovació i activitat econòmica. L'Hospitalet i el Baix és un dels grans motors econòmics del país. Des de Vall treballem per acompanyar les empreses, especialment a les pimes, en la seva transformació. Cal prestigiar els oficis, impulsar la formació dual i adaptar millor la formació a les necessitats reals del teixit productiu. President Santa Creu, des d'Ivall, com a patronal del territori, estem molt contents de caminar amb la cambra. Esperem seguir col·laborant durant molts anys i remar plegats per la competitivitat, la productivitat i el talent a l'Hospitalet i al Baix Llobregat. El nostre equip de govern és un equip de govern que ens hem definit com una candidatura d'empresaris independents, que no depenem de cap partit polític, transversal, perquè hi ha totes les sensibilitats i que intenta representar molt el territori. I el que estem fent és molts programes de formació, estem fent programes de digitalització i també estem treballant molt intentant desplegar la FP dual. La segona tasca que hem fet també ha estat recosir relacions i crear dinàmiques positives de col·laboració. Això és el que ha de fer la cambra, ser un facilitador, un promotor d'idees, un iniciador, col·laborar, entrar, sortir quan toqui. I a mi m'agradaria ser recordats per això, no? Dedicar una mica de temps a entendre que és important que hi hagi associacionisme, que ens agrupem per plantejar qüestions. Jo crec que és importantíssim el paper que fan les patronals, també és important que facin un bon paper els sindicats. Vas acompanyant el govern, acompanyant-lo però exigint-lo. No? Jo crec molt en això i el que jo us dic és felicitar-vos pel que feu i des de la cambra tenim molt clar que tenim papers diferents, complementaris i que ens han d'apoyar.